La revista Serra d'Or del mes de setembre anuncia el nom dels guardonats amb els Premis Crítica Serra d'Or de 2021. L'acte de lliurament de les serretes d'or amb les quals es distingeix els premiats, tant els d'enguany com els de l'any passat, que a causa de la pandèmia no es va poder celebrar, va tenir lloc divendres 17 de setembre en el marc de la Setmana del Llibre en Català que s'ha celebrat a Barcelona. En el mateix número, David Pagès Casú entrevista el filòleg Artur Quintana i Font, un optimista preocupat. Quintana parla de la Franja de Ponent i de les obres d'art que han passat a l'Aragó que han servit per mantenir ben viu l'anticatalanisme, assegura el membre de la secció filològica de l'IEC, del Consell Assessor de l'Aragonès i president d'Iniciativa Cultural de la Franja. Montse Gispert Saúc ens mostra la Casa Navàs de Reus, una joia construïda per l'arquitecte Lluís Domènech i Montaner entre 1901 i 1908, una capsa de sorpreses i un goig infinit ple de detalls impossibles de retenir en una sola vista. Júlia Ojeda homenatja Miquel de Palol, escriptor amb gairebé una seixantena de textos publicats. Per a ell, poesia i narrativa són complementàries i ha conreat amb excel·lència ambdós gèneres. Per a de Palol, els principis d'ordre mecànic i d'associació essencial de la memòria com a matèria engloben les pulsions humanes i de la natura, fet que evidencia una de les seves principals angoixes, el pas del temps, tematitzat de manera reiterada en la seva literatura. Xavier Chavarría reivindica l'obra musical de Joan Manent i explica la important tasca que du a terme l'associació Joan Manent per tal de recuperar el nom i el llegat d'un músic virtuós del violí, compositor prolífic, amb un catàleg d'obres de gèneres ben diversos, director d'orquestra i promotor de concerts ambiciós i tenaç. Araceli Bruch ens parla del Teatre de l'Escardot, el pseudònim de Carme Carr, que va fer més fortuna centrat en el paper de la dona de l'època, menys valorada i ignorada sistemàticament, com es pot comprovar a Raig de Sol, Els Ídols i Caritat, estrenades al Teatre Català Romea a començaments del segle XX. Dues entrevistes a destacar també d'aquest número del setembre de 2021, la de Margot Mur a l'actriu Carme Elias, que acaba de rebre el Premi Gaudí d'Honor Miquel Porter a la Trajectòria, en la qual explica què significa per a ella ser actriu en els diferents mitjans, i la de José Antonio Pérez Guevara, el productor de cinema i televisió Oriol Maimú, que parla dels reptes de produir audiovisual a l'època de les plataformes i de les claus per dur a terme un producte sòlid que arribi al públic.